al Pica Lletres, benvinguts a Velles Oriental Televisió en un nou programa d'aquest concurs en què ens agrada lletrejar paraules i fer front a una sèrie de proves per posar a prova el nostre coneixement de la llengua catalana. I qui seran els que s'enfrontaran avui als reptes del Pica Lletres? Doncs, per un costat, el grup B de l'Institut Laura de les Franqueses, l'Ivan, l'Andrea i la Denise. Un fort aplaudiment per ells. I l'altre equip, de l'escola Sant Lluís Gonzaga de la Garriga, el grup B, el grup B, el Jordi, la Maria i el Nil. Ah, sí, si m'agrada. Sí, si m'agrada, que no hagi de demanar. Aplaudiments espontanis, perfecte. Doncs explico breument en què consisteix el programa. Hi ha cinc nivells de dificultat per lletrejar paraules. A mesura que avancem seran més complicades. També haureu de fer front a tres proves de lletres en joc diferents. Algun dubte? Sí? sí? Això d'aquí seran els vostres comodins. Si us equivoqueu, us salven i podreu seguir jugant. Així que 3 per aquest costat d'aquí i 3 per aquest costat d'aquí. Guardeu-vos bé perquè els podreu necessitar. Veurem si és necessari amb el nivell 1. Nivell 1 del pic a lletres, paraules senzilles, però alerta, molt de compte, perquè també poden haver-hi ensopegades. Així que pareu bé l'orella. Primera paraula del nivell 1, Ivan, és per tu. Lletreja correctament la paraula obrer. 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 O, B, R, E, R. Fantàstic. Així és com s'ha de fer. Amb convicció. Jordi, paraula per tu del nivell 1. Gaire. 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 G-A-I-R-E. Perfecte. 10 punts més. Molt bé. bé. Andrea, paraula per tu, del nivell 1. Bé. La paraula, recordeu, són paraules en infinitiu, sense homòfons. Llatreja correctament la paraula... Xupa. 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 X-U-P-A. X -u -p -a. Incorrecte. La primera vocal d'aquesta paraula és una O. Oh. És xupar. És que xupar amb no existeix. Aquí hi ha un error que ens pensem que és amb però és incorrecte. Andrea, és una llàstima. El comodí, que és el que hem comentat, la salva, segueix aquí amb nosaltres. Molt bé, Andrea, aplaudim-la. <plau> Perquè ara aquesta, en nivell 1, però les del nivell 1 també poden tenir una petita trampa. Xupar amb un no, incorrecte. Maria, preparada? Sí, sí. Lletreja la paraula paí. -i. Paí. -i. Paí. -i. P-A-I-R. Molt bé. Correcte. Sí. Aquesta... Aquesta R al final. Denís, última paraula del nivell 1, pel teu equip. Lletreja la paraula noble. Noble. N-O-B-L-E. Fantàstic. Correcte. 10 punts més. I Nil, paraula del nivell 1 per tu, la paraula firma, firma. Firma, F-I-R-M-A. Molt bé, correcte. Fantàstic. Nivell 1 ja completat. Nivell 1 ja Però... completat. Ara passarem al nivell 2. Uh, Andrea. Sí, sí. Sí, exacte, amb tranquil·litat. <t 'en> I anem ara a Això sí, al nivell 2. <t 'en> Nivell 2 del picat lletra, recordeu, les paraules ara són un pèl més complicades. Valen 20 punts cadascuna, màxim 8 lletres, vers en infinitiu, no hi ha homòfons. Preparats? Ivan, tornes a obrir torn. Primera paraula del nivell 2. Llicència. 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 L-L-I-C-E-N-S... Incorrecte. Aquesta paraula és esdrúixola. Per tant, la E porta un accent. I en aquest cas, aquest accent és obert. L'accent de la E, Ivan. És una llàstima, però ja saps. L'Ivan té el comodí. L'agafo. Així que segueix amb nosaltres. Així que molt bé. Anima't. Molts ànims. Jordi. Paraula del nivell 2 per tu. Ara ve l'orella. La paraula és glamour. Glamour. G-L- a, M, U, R. Molt bé. Perfectament lletrejada. Andrea, paraula per tu. Lletreja la paraula financer. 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 F, I, N, A, N, C, E, R. Molt bé, Andrea, clar que sí. Demostrant que el del nivell 1 ha estat l'excepció. Nil. No. Ah, perdó, Maria. El Nil, no, encara no, deixa'm un moment. Maria, ja tres a la paraula mínima. Mínima. M, I, amb accent tancat, N, I, M, A. Molt bé, Maria. Ja no. ja no sabia Molt ben atrejada. Ara, si sí, d'aquí res, estic amb tu, eh, Nil? Ja, ja. Denís, a punt. Sí, sí. Ja treix a la paraula explicar. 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 E, X, P, L, I, C, A, R. Molt bé, és correcte. Daniel. Ara sí. Ara sí, eh, Nil? Sí. Ara toca, val. Doncs toca lletrejar la paraula mentida. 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 M, E, N, T, I, D, A. Molt bé. Molt bé. No és cap mentida dir que fins ara porten correctament lletrejades totes les paraules. Ara bé, com ho faran en la següent prova? Com ho faran tots els alumnes també de l'Institut Lauro? Amb la prova de l'embarbussament. Un torgetó cadascun dels equips. El podeu mirar, el podeu llegir per vosaltres mateixos. Han de triar un membre de l'equip que l'haurà de llegir amb veu alta. Què han de fer? Doncs llegir-lo impecablement, sense embarbussar-se, sense equivocar-se, no importa fer-ho ràpid. Es pot anar pausat, però això sí, amb bona dicció i pronunciant cada paraula correctament. Així que, grup B de l'Institut Lauro, qui de vosaltres llegirà el vostre embarbussament? Ivan? Doncs Ivan, quan vulguis, pots llegir. Com que sóc un bon firaire, firo a totes les fires, tot el que puc firar i faig feliços els firandants haurà llegit correctament aquest embarbussament, l'Ivan. dicta. Sí. Molt bé, Ivan. A, a punt, eh? A punt, a punt, eh? A punt, a punt. S'ho han estat allò mirant amb lupa, però sí. Molt bé, Ivan. I anem, en aquest cas, per l'escola Sant Lluís Gonzaga. Nil, llegeixes tu? Sí. Quan vulguis. Felip. Fes-me cas i felicita, ben felicitat en Felicià. I que sigui molt feliç amb una Felicia. Haurà llegit correctament el seu embarbussament? No. Doncs per no. Què Qui ha passat? Ha dit i que sigui feliç amb una Felicia i aquí diu amb na Felicia. Ui. Malauradament ha posat una u no tocava. Nil, que és una llàstima. No passa res, em passeu el targetó. L'avantatge és que aquí no es perden comodins, no resten punts, queden 25 punts que en aquest cas han guanyat els membres de l'Institut Lauro, però seguim endavant que hi ha moltes oportunitats de guanyar més punts. Anem ara amb el nivell 3. Nivell 3 del pic a lletres, paraules, cadascuna de les quals valen 30 punts, màxim 10 lletres, verbs en infinitiu, no hi ha homòfons. Molta atenció. Primera paraula. Ivan, et toca, ja ho saps. Ja tregeix correctament la paraula aventurera. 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 A, B, E, N, T, U, R, E, R, A. És correcte. Sí, senyor. Molt bé, Ivan. Molt bé. 30 punts per l'Institut Lauro. Jordi, oportunitat yeah. per tu. Lletreja, repercutir. Repercutir. R, E, P, E, R, C, U, T, I, R. Molt bé, Jordi. <fixi> molt bé. Molt ben lletrejada. Andrea, a punt. Lletreja, la paraula Macedònia. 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 M-A-C-E... D-O amb accent U-B, N-I-A. Fantàstic! Clar que sí! L'Andrea demostrant com li van, que això de perdre un comodí abans ha estat això, una mala ensopegada. Maria, paraula per tu. Navegació. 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 n a B, a g a Incorrecte, la vocal que hi ha entre la B baixa i la G no és una A, és una E. Malauradament, t'has equivocat, però conserveu tots els comodins, agafo el teu, que van a fer companyia els altres que tinc aquí, aplaudim-la, perquè escoltem, ara ja es comença a posar complicat, i això pot passar. Cada paraula correctament lletrejada té molt mèrit. Denis, última paraula del nivell 3 del teu equip. Lletreja la paraula desmarcar, desmarcar. Desmarcar. D-E-S-M-A-R-C-A-R. Fantàstic! Molt bé, la Denise! La Denise crec que no s'ha mogut ni un mil·límetre del seu lloc des que ha començat el programa, eh? Però com ella, ni el comodí, ni res. Nil, última paraula del nivell 3 per tu. Puntuable. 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 P-U-N-T-U... A, B, L, E. Molt bé, Lil, també. Exhalant tots el, tot els nervis que tenia acumulats fins ara. Molt bé. Proves puntuables, les que fem aquí al Pica Lletres. Nosaltres ara anem amb una de nova, el barbarisme intrus. El barbarisme intrus és una nova prova d'aquesta temporada del Pica Lletres, expliquem en què consisteix. És una prova de pulsador. Això vol dir que aquí la velocitat importa. Primer que premi el pulsador respondrà. Diré tres paraules, escolteu atentament, diré tres paraules. Una d'elles és un barbarisme, per tant és incorrecte en català. Quan hagi dit les tres, el primer prema donarà la resposta. Si s'equivoca l'equip que respon primer, rebot. Doncs anem amb aquestes tres paraules a casa. També a veure si sou capaços de descobrir quin és el barbarisme intrus. Opció A. Comanche. Cups, opció B. Fantotxa. Opció C. Reflexa. I torno. Comanche, fantotxa, reflexa. Ara sí, sense és una llumeta. <laughs> Qui respon? Sí. Jo. Nil. Tu creus que has descobert quin és el barbarisme? Quina creus que és? És comanche, fantotxa o reflexa? Uh, reflexa. Reflexa. És reflexa el barbarisme intrus d'aquestes tres? Molt bé. És reflex. És reflex. Clar, és reflex. Doncs sí, com molt bé diuen els vostres jo, companys, jo, jo, ara mateix jo, jo, el, el jurat ens explicarà per què. Jo, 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 jo. En català, de la manifestació d'alguna cosa en una superfície, com si fos per mitjà d'un mirall, en diem reflex i no reflexa. Molt bé, molt bé, Nil. Aquí l'acaba de descobrir segona oportunitat, perquè tenim un altre grup de tres paraules amb un nou barbarisme intrus. Són aquestes. Opció A, allargar. Opció B, naufragar. Opció C, garantitzar. Gairebé sí. el trenquen. Sí. Ens ha de durar tota la temporada, eh? La sí. C. Opció C. Entre allargar, naufragar sí. i garantitzar, creieu que és garantitzar? Sí. És garantitzar el barbarisme intrus d'aquestes tres? Sí. És garantitzar. Eh? Ah, sí. Eh? És garantitzar. Eh? He, he I, I escoltem una vegada més per què aquest és un barbarisme. Doncs, com molt bé estan dient els nostres concursants, en català, de l'acció de respondre d'alguna cosa donant garanties, en diem garantir i no garantitzar. Garantir, molt ben descoberta aquesta, aquesta paraula intrusa, aquest barbarisme. Doncs, escolteu, 25 punts més, que se'n van cap a l'escola Sant Lluís Gonzaga i ens esperem un moment per saber com està anant el programa i fem un recompte de punts per saber quins marcadors tenen cadascun dels equips. Com estan els marcadors? El grup B de l'Institut Lauro de les Franqueses del Vallès ha aconseguit sumar fins ara 175 punts. 175 punts, molt bé! I l'Escola Sant Lluís Gonzaga? El grup B de l'Escola Sant Lluís Gonzaga de la Garriga ha aconseguit sumar 200 punts. Molt bé! Freca, frec a frec, és una, és una cursa entre dos vehicles que van molt ràpid i que van a moltes revolucions. Escolteu, molt bé, però atenció, perquè ara venen els nivells més complicats de tots, els nivells més difícils. El primer d'ells, el nivell 4. Nivell 4 del Pica-Lletres, cadascuna de les paraules en aquesta ocasió val 40 punts. Així que amb una sola paraula podríem capgirar marcadors. Eh? Són màxim de 12 lletres, verbs en infinitiu, més formes conjugades, homòfons, cultismes, dieres i guionets. I novetat, ara podeu demanar ajuda si no sabeu exactament de què va aquesta paraula. Primera paraula del nivell 4, per l'Institut Lauro, Ivan, atreja correctament la paraula herbassaguer. Herbassaguer. Ajuda. Ajuda. Herbassar conjunt d'herbes altes i frondoses. Herba seguer. Herba seguer. H, E, R, B, A, S, E, G. Incorrecte, aquesta paraula s'escriu amb dues S's. Malauradament, Ivan, herba seguer, amb aquestes dues S's, i això vol dir que hauràs de deixar a l'escenari. L'aplaudim, que ha estat difícil. Gràcies. Li van quedar el plató momentàniament al final del programa, el cridarem a ell o a la resta de membres dels equips que caiguin eliminats, que haurà algun més, ho haurem de veure. Jordi, preparat? La teva paraula és metalització. Metalització. Una pista, una ajuda. L'ajuda diu, acció de metalitzar, de recobrir amb una capa metàl·lica. Per tant, metalització. Metalització. M-A-L-I-Z-A. Incorrecte. La primera vocal d'aquesta paraula, igual que a la paraula metall, és una E, no pas una A. És una E. Patacada. Però no passa res perquè té el comodí, el Jordi segueix, un aplaudiment. Oh, bé, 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 bé. Sí, sí, eh? Patacada. Les paraules del nivell 4 són complicades, però no són impossibles. Andrea, a veure si ets capaç de demostrar-ho. La paraula del nivell 4 per tu és escopeteria. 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 E, S, C, O, P, E, T, E, R, I, A. Molt bé. Molt bé, Andrea. 40 punts per l'Institut Laura, demostrant que les paraules del nivell 4, doncs això, són assequibles. Maria, preparada? Preparadíssima. Preparadíssima, clar que sí. Copropietari. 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 C O P R I E Incorrecte, t'has menjat dues lletres abans d'aquesta I. Aquesta E hi van una O i una P. La Maria li ha passat una cosa típica, que és que vas pensar la paraula del final i t'has menjat totes les lletres del principi. Maria, no tens comodí, hauràs de fer com l'Ivan de l'altre equip. Fins ara, l'aplaudim. Que quedarà una paraula del nivell 4 per l'Escola Sant Lluís Montsaga, però abans l'última del nivell 4 és per la Denise. ja lletreja correctament la, para la paraula. Escolta bé. Llicorelles. Llicorelles. Ajuda. L'ajuda. Tipus de roca formada per làmines consolidades de sediments d'argila. És una... Llicorelles. Llicorelles. L-L-I-C-O... R, E, L, L, E, S. Molt bé, Denís. <tots> Respira, que m'han comentat que es veu que és necessari. Molt bé, molt bé. Última paraula, Nil, del nivell 4 del teu equip, i del nivell 4 en general. La paraula és... Octuplicaràs. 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 O, C, T, O, P, E, Incorrecte. La vocal que hi ha entre la T i la P no és una O, és una U. O t'uplicaràs. duplicaràs. O et duplicaràs. Aquesta es, que quedarà gravada a la memòria. Gràcies per el comodí. Aplaudim-lo perquè lluna, no? adora qui és el que la, la correctament, a la primera... Ah, yeah. I amb aquesta paraula hem acabat el nivell 4. Ens queda encara una prova de lletres en joc, que és la definició amagada. La definició amagada, una altra de les proves novetat d'aquesta temporada del Pica Lletres. Expliquem en què consisteix. Diré una paraula a cadascun dels equips, en aquest cas diré una a l'Institut Lauro, amb tres definicions. M'heu de dir quina és la definició correcta. Després, amb una altra paraula, faré igual. Però, si algun dels equips s'equivoca, hi ha ja rebot. Així que, Institut Lauro, Andrea, Denis, la paraula que heu de descobrir què significa és serenalla. Serenalla. I les tres possibles definicions són opció A, cançó d'amor, opció B, sargantana, opció C, calma, quietud. Podeu pensar-ho, i a casa també. Quina d'aquestes tres definicions correspon a la paraula serenalla? La sabeu? Podria ser una cançó d'amor, podria ser una sargantana, o podria ser calma, quietud. Descobrim-ho. Andrea, Denis, quina és la vostra resposta? La segona opció. La segona opció, una sargantana. Creieu que serenalla és una sargantana? es miren, volguem dir, què vols que diem, no? Doncs comprovem-ho. Serenalla és una sargantana? Sí. Doncs mira, és una sargantana. Va, va, sí. Anava a jugar, ja. I jo la veig. És evident que no en teníeu ni idea. Descart. <laughs> Escolta'm, a vegades, mira, proves sort i funciona. Jordi Nil, preparats? La vostra paraula és... Pitàbola. Uf. Uh. Pitàbola. Perdó, Pitabola, que la direm bé. Pitabola. I Pitabola pot ser opció A, papallona, opció B, gitana italiana, opció C, molinet de vent. I ara podeu discutir. Pitabola A saber. Pitabola no pot ser una papallona, pot ser una gitana italiana o pot ser un molinet de vent. Ui, tana, són paraules d'aquelles que no ui, tana, utilitzem ui, tana, habitualment, ui, tana, però que estan en el diccionari i que, per tant, són, són correctes. Ui, Jordi, Nil, ui. heu de decidir... Ui, Està ui. complicada, eh, la Està cosa? Està complicada, Jordi? Sí. sí. Escolta'm, la repeteixo, eh? A sí. veure si ve la inspiració. Vale. Pita bola. Pita bola em sona a papallona, em sona a gitana italiana o em sona a molinet de vent. Deu. Què diríeu? Heu de donar una resposta. El molinet de vent. El molinet de vent? Sí. Ver, Opció C. Pitabola és un molinet de vent. És un molinet de vent, una pitabola? <fixi> Psst, no, aquesta resposta no és correcta. Hi ja ha rebot. Tenís, Andrea, teniu dues opcions. Mira, com a mínim una eliminada. És una papallona o és una gitana italiana? És impossible. de... En, aquesta ens hem de jugar un altre cop. I amb quina us la jugueu? Quina de les dues definicions definicions? La primera. La primera, una papallona. Sí. És una pitabola o una papallona? Sí. És una papallona! Nil, és per... Ara de fer. D'aquí, la loteria. Directe, eh? Tal qual sortiu d'aquí, del plató. Sí, sí, sí. Molt bé, 25 punts més que s'emporta a l'Institut Lauro, però en aquestes proves no es perden comodins. I queda un nivell que pot acabar-ho de decidir tot. El nivell 5. Nivell 5, el nivell 5 al final pot acabar-ho decidint tot. Per què? Perquè són paraules que sí, que són complicadíssimes, però cadascuna d'elles val 100 punts. Així que una bona acumulació de paraules del nivell 5, omple molt, infla molt el marcador. La primera paraula del nivell 5, veig per l'Institut Lauro, Andrea, és per tu. Lletreja correctament la paraula entrecreuament. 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 E-N-T-R-E-C-R-E-G-U-A-M-A. Incorrecte. Aquesta paraula no conté cap G és entrecreuament, no entrecreuament. Malauradament, Andrea, t'has equivocat i això vol dir que has d'anar a fer companyia a l'Ivan. Llàstima, aplaudim-la. Paraules del nivell 5 són complicades. Recordeu, són paraules de més de 13 lletres. Teniu la possibilitat, igual que el nivell 4, d'ajuda. No ho descarteu. Jordi, paraula del nivell 5 per tu i atreix a la paraula antirevolucionari. Antirevolucionari. Vale. Antirevolucionari. A, N, T, I, um, guió, R, A. Incorrecte, aquesta paraula s'escriu sense cap guió. Jordi, ja has escoltat el que diu el jurat, per tant, hauràs d'anar amb la Maria. Fins ara, Jordi. Doncs així està el programa ara mateix. Ens queda la Denise i el Nil i quatre paraules del nivell 5. Per tant, 200 punts per cada equip que poden guanyar. Denise, dues paraules. Com que tens comoditat, les hores de fer les dues. La primera. Cooficialitat. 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 Ajuda. Ajuda. Qualitat de cooficial, que comparteix oficialitat amb igualtat de circumstàncies legals. Per tant, cooficialitat. Cooficialitat. C-O-O-F-I-C-I-A-L-I-T-A-T. Quina carrerilla! Quina cursa! Quina... Ha agafat embranzida, un cop ha superat les dues os, i correcte, queda una paraula, eh, Denis? Nil, en queden dues. A veure, hauràs de fer correctament la primera per poder fer la segona. La paraula del nivell 5 per tu és desempresonament. Desempresonament. Vols ajuda? No. Doncs endavant, quan vulguis. D-E-S-E-M-P-R-E-S-O-N-A-M-E-N-T. Molt bé, Nil. Uh. Molt bé. Paraula del nivell 5 superada. En quedarà encara una altra. Això vol dir que les completarem totes les paraules. Denís, última paraula del nivell 5 del teu equip. Lletreja correctament la paraula infravaloració. Infravaloració. Inf... Ui, a veure si em costa a mi tot. Infravaloració. Gràcies. <laughs> Gràcies per posar-ho més en evidència. Denís, Infravaloració. Vols ajuda? No. Doncs quan vulguis. Infravaloració. I-N-F-R-A-V-A-L-O-R-A-C-I-O amb accent tancat. Molt bé! Moltes felicitats, Denís. Paraula correctament lletrejada. Ja veieu, ho fa gairebé millor que jo, directament. Nil, Última paraula del nivell 5 del programa d'avui. Contemporitzar. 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 C-O-N-T-E-M-P-O-R-I-T-Z-A-R. Fantàstic! <t 'n 'hi> Bé... El Nil, que ha estat a l'alçada del repte que li feia la Denís i també ha dit correctament la seva paraula del nivell 5. Molt bé, doncs, escolteu, hem acabat el programa d'avui. Eh, que tornin els components de cada grup, de cada equip, que tornin aquí perquè repassarem els marcadors. Però abans comprovem, coneixem, qui són els patrocinadors d'aquesta temporada del Pica-Lletres, aquestes persones i empreses que posen els premis del programa. Són ells. Els premis del concurs Picalletres 2014 són gentilesa de La Gralla, El Punt Informàtic, In Situ, El Teatre Auditori de Granollers i Green Indoor Park. Ara sí, anem a comprovar els marcadors dels equips. Coneixem com han quedat les seves puntuacions. Com voleu. El grup B de l'Institut Lauro de les Franqueses del Vallès ha aconseguit sumar 505 punts. Molt bé amb aquests 505 punts! I què ha fet l'Escola Sant Lluís Gonzaga? El grup B de l'Escola Sant Lluís Gonzaga de la Garriga ha aconseguit sumar 400 punts. 400 punts! 400 és una bona puntuació. En aquest cas ja felicitem els membres de l'Institut Lauro, del grup B, però hem de comprovar el Picar el Ranking, el rànquing de tots els programes amb tots els equips participants per saber al final quins seran els finalistes. Com queda el Picar Ranking? Modifiquem, no modifiquem? En quarta posició, el grup C de l'Escola Servetó de Granollers amb 415 punts. En tercera posició, el grup B també de l'Escola Servetó de Granollers amb 415 punts també. En segona posició, el grup B de l'Institut Lauro de les Franqueses del Vallès amb 505 punts i en primera posició, el grup A també de l'Institut Lauro de les Franqueses del Vallès amb 620 punts. Doncs aquestes són les puntuacions, escolteu, aquí, molt bé, felicitats per als membres de l'Institut Lauro, per al grup B i per l'altre grup, perquè ocupen la primera i la segona posició del pica també molt bé els alumnes de l'escola Cervató, els dos grups que mantenen les terceres i quartes places. I escolteu, amb 400 punts, ja heu vist 415, ha estat allò a punt a punt, heu tingut les sí, quatre sí. posicions a tocar, però ha faltat ben poc. Tot i així... Moltes felicitats també per vosaltres. Gràcies. I res, a vosaltres que ens veieu des de casa, moltes gràcies per acompanyar-nos un dia més al Pica Lletres i us emplacem a que torneu a veure'ns en un nou programa. Així que fins molt aviat. Gràcies. Ens veiem.